Inca ha reunit avui un grup de persones interessades a canviar el model de mobilitat. Baldes, regidors, activistes i fins i tot agents de l'autoritat. És una prioritat perquè afecta a la mobilitat, a l'economia de la butxaca de les persones, a la salut. A Formentera ja han aprovat limitar-hi l'entrada de cotxes de lloguer. I a Eivissa ho estudien. A Menorca es vol potenciar el bus públic. A Mallorca, la major de les Illes Balears, s'hi cerquen solucions. A Palma, baratar un dels carrils destinats a cotxes per als busos públics. Al Reguer, el bus i el tren són el futur. Aprofitar totes aquestes línies de transport públic que passaran per la nostra ciutat perquè a la vegada fan d'un bus interurbà. Les connexions que hi ha en el bus llançadera només són per línies que van cap a Palma. I voldrien que també pensàssim en que la gent també va a Inca, fins i tot a Binissalem, no ho sé. Al migjorn, a més del transport públic, també s'apunta una solució ben senzilla. Potenciar que el vianant vulgui caminar. El pla també s'hi han posat en marxa. Santa Eugènia, que han fet uns esforços molt valents de prioritzar les connexions a través de bicicleta. A la zona nord-est, les idees van encaminades a fer un transport públic útil. Tenim molta de gent que segurament viuen al nucli de Santa Margalida i va treballant al nucli de Can Picafort, van als hotels a fer feina o en restaurants, no? Llavors, mirar quins horaris de feina tenen aquestes persones i proposar freqüències. Però al Llevant ja n'estan escalivats. Tots els membres de l'actual govern fa uns 4 o 5 anys van firmar un document de suport al tren de Llevant que no van complir. Les conclusions de la cimera han quedat registrades, debatudes i votades. La passa següent, que s'apliquin, ja és a la tornada dels polítics.